Benvolgudes i benvolguts col·legues. Ja no cal dir que l'any 2020 ha estat un any molt difícil i que serà memorable. Ja ho és. Permeteu-me que digui una cosa òbvia. Malgrat que tots hem perdut algú i que les angoixes del confinament, les distorsions temporals, no poder acompanyar els nostres i no poder veure's ni abraçar-nos ha estat una desgràcia. Però és obvio que el Covid passarà i la nostra professió, que ha estat tan exigida, reclamada i necessària durant el temps de la pandèmia i el confinament, continuarà. Parlem de les coses que hem millorat. En aquests darrers mesos, el col·legi ha dut a terme una transformació digital completa, efectuant la migració de tot el seu repositori de fitxers, usuaris, permisos i serveis de forma eficient i segura. D'aquesta manera, ens hem adaptat als temps que han arribat i que continuaran i hem pogut mantenir un nivell de serveis als col·legiats de tots tipus, d'assessorament fiscal, jurídic, de formació i de desenvolupament professional a nivell igual o fins i tot superior del que estàvem tenint. Formació, per exemple, ha duplicat i fins i tot triplicat les inscripcions a la seva oferta formativa. Això és degut, en primer lloc, a la formació que teníem prevista i que hem pogut reprendre i també molt especialment a les formacions específiques Covid que hem hagut de desenvolupar, de generar sobre la marxa amb la col·laboració de grups de treball, de seccions, de delegacions i que per nosaltres és un motiu d'orgull haver-nos adaptat d'aquesta manera creativa, conceptual, tècnica i professionalment a les circumstàncies Covid i amb aquesta rebuda tan cordial, generosa, molt valorativa dels nostres col·legiats. Durant les circumstàncies d'emergència sanitària i de confinament, hem rebut encàrrecs de diverses administracions. Només faré un breu repàs perquè d'això ja n'hem parlat en les memòries i en altres documents. Hem rebut encàrrecs de l'Ajuntament de Barcelona, de l'Ajuntament de l'Hospitalet, de la Diputació de Barcelona, de la Generalitat de Catalunya i molt especialment, darrerament, de la Direcció General de Serveis Socials. El col·legi ja fa temps que estava treballant en un grup, en una comissió per desenvolupar el Pla Estratègic de Serveis Socials, en el qual, per primera vegada, està prevista, més enllà de Barcelona, que ja ho té, de la ciutat de Barcelona, que ja ho té, la contractació de psicòlegs en els serveis socials bàsics de tota Catalunya. Aquesta és una fita important, també ho volem subratllar aquí, perquè el col·legi, especialment en un grup de treball de la secció d'intervenció social, ha tingut una participació molt important en la elaboració intel·lectual i professional d'aquest pla estratègic. En aquests darrers mesos, el col·legi ha assolit una cota de visibilitat mai vista abans. Més de 2.000 aparicions de col·legiats i col·legiades en premsa, ràdio i televisió nacional, catalana i d'arreu al món en donen prova. El nostre web ha rebut prop de 2 milions de visites i no només de col·legiats, que és natural, sinó també de molts ciutadans de Catalunya i de la resta del país. I això és degut a la nostra generació de continguts relacionats amb el Covid, com la guia de recomanacions per exercir la telepsicologia, les recomanacions per a la presa de decisions ètiques i clíniques en les residències, la guia per acompanyar els infants i adolescents als espais educatius i de lleure i, per altra banda, per la ciutadania, com la guia per afrontar el dol, la guia per la convivència durant el confinament o la guia per a famílies amb fills i filles en règim de responsabilitat parental compartida. Pensant en totes aquestes iniciatives, vull agrair en el meu propi nom, en el de la Junta i en general de tot el col·legi, l'energia, l'esperit de col·laboració i la producció professional, conceptual, acurada i tècnicament correcta de molts col·legiats provenients
de grups de treball, de seccions i de delegacions. A tots, moltíssimes gràcies. Vull també dedicar un moment a parlar dels projectes en els quals estem treballant durant aquest últim trimestre del 2020 de cara a poder oferir nous serveis al 2021, com per exemple el Servei d'Emprenedoria i Assessorament Empresarial, tasca amb la qual comptem amb el recentment signat conveni amb la PIMEC, que nucleja autònoms i petites empreses, dintre dels quals molts psicòlegs hi estem inclosos. La posada en marxa dels cicles de sortides professionals i del mapa de les professions de la psicologia. La nova escola pràctica a modalitat semipresencial, el servei de supervisions en l'àmbit clínic en col·laboració amb les seccions. Però a banda de tota aquesta activitat resilient, és també cert que la Covid ens ha generat efectes indesitjables. I a la vida professional, el pitjor de tots ha estat el que no hem pogut, no vam poder aquest any, complir amb l'obligatori retiment de comptes a les col·legiades i col·legiats. Em refereixo concretament a la realització ajornada de la Junta General d'abril i de desembre d'enguany. Ho repararem aviat. Convoquem, i rebreu aviat la convocatòria, convoquem des d'ara mateix a una Junta General Ordinària que serà telemàtica per primera vegada a la història del col·legi, segurament no serà l'última, el dia 20 de gener del 2021. Rebreu properament la convocatòria formal i la documentació necessària que podreu descarregar per escriure'ns i per fer-nos arribar totes les propostes, inquietuds i preguntes que vulgueu i necessiteu fer. I finalment, vull donar les gràcies a tots i totes, col·legiats i col·legiades, per haver-nos ajudat entre tots a escriure la història recent del col·legi. Moltes gràcies.